El percentatge de població estrangera va créixer per segon any consecutiu durant el 2019 al Pla de l'Estany. L'estudi anual que publica l'Institut d'Estadística de Catalunya ens indica que dels 32.293 habitants que té la comarca, 4.735 són d'origen estranger, el que suposa un 14,66% de la població total. L'any anterior, el 2018, el percentatge era lleugerament inferior del 14,03%. La mitjana catalana se situa poc per sobre del 15%. Entre els estrangers que viuen al Pla de l'Estany, un 53% són homes i un 47% són dones, i les franges d'edat amb més població estrangera són la de 35 a 39 anys en el cas dels homes i la de 30 a 34 anys pel que fa a les dones. Un any més, la nacionalitat estrangera predominant a la comarca és, amb diferència, la marroquina, amb 1.432 ciutadans i ciutadanes. L'any anterior eren 1.307. La segona és la gambiana, amb 657 persones, i la tercera la romanesa, amb 504 habitants. Entre els primers llocs de la llista, només les nacionalitats romanesa i xinesa han disminuït respecte al 2018. Entre la resta, destaquen l'increment de l'hondurenya i la colombiana, que ja és la sisena amb més presents. Si ens fixem en els 11 municipis de la comarca, Banyoles aglutina la gran majoria d'estrangers de la comarca, concretament el 82,43%. A la capital hi ha censades 19.826 persones, de les quals 3.903 són estrangeres, el 19,69%. El 2018, la població estrangera a Banyoles era del 18,89%. En nombre d'estrangers, darrere seu i a molta distància, hi ha Porqueres, amb 279 persones estrangeres. En quant a percentatge d'estrangers sobre la població total, la segona posició és, en canvi, per Crespià, on dels 246 habitants que té, 40 són nascuts a l'estranger o nacionalitats d'un altre país, és el 16,26%. És especialment cridaner el cas de Sant Miquel de Campmajor, que el 2018 tenia 8 persones estrangeres i un any després en té 24.